La nova Biblioteca Sant Gervasi Joan Maragall està situada als jardins de la Vila Florida. Es tracta d'un edifici de dues plantes i semisoterrat. D'aquesta manera s'ha aconseguit mantenir el jardí que es troba a la coberta de l'edifici. L'accés a la biblioteca es fa pel carrer de Sant Gervasi de Cassoles, que també s'ha reurbanitzat. Línies polítiques d'aquestes mani-qui-mani s'han de mantindre 10, 15, 20, 30 anys i amb això es transforma una ciutat i es transforma un país. Ens agradaria que aquest eix, que d'alguna manera significa Sant Gervasi de Cassoles, avui, amb aquesta biblioteca magnífica que dona justament al carrer Sant Gervasi de Cassoles, vagi jugant i acabi jugant aquest paper d'eix vertebrador del barri de Sant Gervasi. Durant el dia d'inauguració, la biblioteca s'ha omplert de veïns que volien saber com era i informar-se de tots els serveis. El préstec és de 30 dies, si vale. Pots tenir 15 llibres. Vale. Molta gent ens està venint a demanar carnets pels nens perquè no tenien els seus fills carnet. Estem omplint la butlleta per donar-nos d'alta a les biblioteques de Barcelona. És fantàstica, és supermoderna, hi ha de tot. La veritat és que acabem d'arribar, no hem pogut veure tot, però a bote pronto és fantàstica. Jo sóc veïna d'aquí del barri i penso que necessitàvem un lloc com aquest, tant pels adults com per nens. Alguns, tot i la gentada i el soroll, han aprofitat el primer dia per venir-hi a estudiar. Porto ara unes 3 hores i estic estudiant molt bé perquè hi ha molta llum i les taules són molt amples. El nou equipament ocupa més de 2.000 metres quadrats i disposa d'un fons bibliogràfic de 38.000 volums. A més, és la primera biblioteca de Catalunya que compta amb un retorn de llibres automatitzat.